Maria del Mar Bonet ha complert amb les previsions i ha aconseguit que el Casal Camprodoní hagi penjat el cartell de complet. Això a la pràctica vol dir 400 persones gaudint en directe del seu repertori d'ara i de sempre. Bonet, acompanyada pel guitarrista Borja Penalba, ha qualificat l'experiència de fantàstica. Venir a Camprodon per mi ha estat una alegria, perquè jo coneixia Camprodon com a turista o com a persona que passa una mica d'excursió per les vostres valls, no? I m'ha encantat, la veritat, tornar a Camprodon i poder cantar-vos en un teatre. Això ha estat fantàstic. Pels pobres vers Per tant, s'ha fet realitat la voluntat de l'organització de començar de la millor manera possible la 19a edició del Festival de Música de la Vall de Camprodon. A banda de l'excel·lent entrada, es destaca la comunió entre la cantautora mallorquina i el públic camprodoní. La veritat que un cop hem vist el concert, la posta en escena ha sigut espectacular, d'una qualitat artística d'un nivell altíssim i, per tant, contents. L'ambient millorable, el públic i l'artista crec que han connectat molt bé. Millor impossible, per dos motius. Un, per tenir la Maria del Mar i el Borja Penalba aquí a Camprodon, i dos, per tenir tota la sala plena, i encara tres, per tenir tot el públic content i alçat al final del concert. La segona proposta del festival serà un tastet de gospel a Sant Pau de Segúries.